donar sangre. Hoy estoy aquí. Fui a salvar una vida y posiblemente me la he salvado yo. Gemma va anar a donar sang i li detectaren una anèmia molt forta. Al cap de poc de temps, en fer-se més proves, li van diagnosticar un mieloma múltiple. Me explicaron que era como un cáncer líquido que está en la sangre y sobre todo en la médula. Que me tenían que poner mucha quimio, que me tenían que hacer un autotransplante con mis mismas células y nos quedamos, pues eso, pues como un jarro de agua fría. D'això ara fa més de 2 anys, ha aconseguit superar el càncer i ja únicament li fan tractaments preventius. Tiene que querer el enfermo salir. Es muy importante que el enfermo quiera salir y quiera vivir. Com el de Gemma, es calcula que més de la meitat dels 20.000 casos de càncer que es diagnostiquen cada any a la comunitat es curen. Els especialistes asseguren que s'ha avançat molt tant en diagnòstic com en tractaments. Les tècniques de diagnóstico nos permiten esto de automatizar e identificar qué tipo de neoplasia tiene y adecuarles un tratamiento a medida. Hoy en día en la comunidad pueden tratar todos los malalts de todas las técnicas, siguen especiales o no especiales, en la oncología radioterápica. De fet, estos aparells de radioterapia que dilluns s'estrenen amb pacients a l'Hospital La Fe destruïxen el tumor amb una precisió de mil·límetres. Les noves unitats són capaços de veure el moviment durant el tractament. Puguen donar unes dosis molt elevades al tumor, protegint el que es diu este xixà. D'entre totes les classes de càncer, un dels més temuts continua sent el de pulmó, el que més afecta als homes. Si no se diagnostica en els primers moments, no se consigue curar. Per això Rafael se sent tan afortunat. Jo puc contar, però tot això no. Des del 2003 em llevaren el pulmó dret a conseqüència d'un càncer que vaig tindre per fumar. I quan me digué que tenia un tumor, la veritat, me va fallir. Animar a tot el que estigui un poc deprimit, que veig que això es pot tirar per acabant. Eixa mateixa filosofia va ajudar molt a Pilar. Amb anys, en fer-se una analítica rutinària, li detectaren una leucèmia. Lo primero que piensas es si se han equivocado, porque uno asocia pues, leucemia, hecho polvo. Un trasplantament de cèl·lules de cordó umbilical li va salvar. Han passat 13 anys i ha aconseguit un altre miracle, ser mare de 2 fills després d'haver patit un càncer. Que se lo tomen como un reto. Que lo que he dicho antes, que hay gente que se propone subir el Everest y, bueno, a nosotros nos toca salir de un cáncer. Gemma, Rafael, Pilar i tants altres que han superat esta malaltia estan convençuts que l'actitud positiva també cura.